Bé, estem aquí amb la Fúmiga, amb l'Artur i l'Arnau. Com esteu? Com estàs? Molt bé, molt bé. Volia fer un petit joc amb vosaltres en aquesta fotosíntesi que és el vostre darrer treball. Hi ha una cançó que és l'Orquestra del Titanic. Volia fer un petit joc que és... Ara ens imaginarem que la Fúmiga no és una formació com que aneu a tot arreu, sinó que veu entrar a l'Orquestra del Titanic, és a dir, que formau part de l'Orquestra del Titanic i us ficaré en situació d'una sèrie de situacions i què faríeu vosaltres. Perfecte. Esteu preparats o no? Anem allà, sí, sí, sí. Per exemple, la primera és, esteu acabant les versions, perquè al final allà el que et demanaven les versions tal, i et ve una persona i et diu, tu vosaltres dieu, escolta'm, l'última cançó, no podem tocar més perquè se'ns acaba el temps, quina voleu? I us venen dues persones i una us diu, m'agradaria que cantéssiu Amante Bandido del Miguel Bosé. I una altra us digués, jo vull King Africa. Teniu que decidir cantar una o l'altra o fer-vos el longuis i cantar qualsevol cosa. Anem a treure la nostra vena músic i no la nostra vena showmans, diguem. Així que Amante Bandido del Miguel Bosé té uns arranjaments un poc més guai, exacte, no? I se podria jugar un poc ahí, a veure, si no, King Africa. Que això se pot fer King Africa, realment. Exacte, aquesta és... Claro. Fer això a una altra persona no té molt de sentit. Exacte. La segona, i és que també esteu en meitat del show, us ve una persona alemana i us diu, escolta'm, m'agradaria que cantéssiu alguna cançó amb la meva llengua. Vosaltres, òbviament, potser no sabeu alguna o tal. Què feu? Us prepareu alguna cançó pel dia següent? El dia següent us feu els longuis o pues, improviseu qualsevol cosa o intenteu fer com us surti? Què faríeu aquí? Ostres, què faríem? Jo crec que me la prepararíem. Jo improvisaria en Nisha Istan. Sí? Una polqueta... Sí, però per a més... Un Rammstein, no? Exacte. No, perquè sempre que parlem alemà fem... Escol! Vaganda principal. Ja la tenim, eh? Ja la tenim. Vull dir, el següent concert de la Fúmiga, aquesta cançó la volem escoltar, tu. Una altra. Fa un dia espectacular a coberta, no et toqueu fins al vespre. Què decidiu? Passar el dia prenent el sol, descansant o tal? O, escolta'm, hi ha un gimnàs allà, anem a aprofitar i a ficar-nos una mica d'això. Aquesta l'he vist clara, no? Ja veient les cares, l'he vist claríssima. Però per les cares o per... No, per les cares, per les cares. Us he vist allà amb unes ganes de dir... Va. Sí, estarien tranquil·lets en la coberta. Sí, i damunt si fa un dia espectacular. Si plovera, igual el gimnàs... El... No? Sí. Us toca el show justament a la mateixa hora que l'Alzira juga poder pujar a segona divisió en un partit únic d'això i, clar, no podeu veure. Què feu? Us poseu una pantalleta davant per anar seguint-lo mentre feu el concert? El graveu per veure'l després? O, escolta'm, esteu amb el Twitter i aneu seguint una miqueta, cada gol foteu un brinco i cap endavant? Dels 12 membres de la Fúmiga, 7 o 8 no ens importaria massa perquè són molt poc futboleros i 4 estarien tocant amb el mòbil allà en la pantalla pujant i tocarien i se sentirien una nota aguda en el gol de l'Alzira. L'última nit us diuen, demà al matí arribem a les 9 en una ciutat que ens fa molta il·lusió visitar, només tenim 3 o 4 hores per visitar, però aquella mateixa nit hi ha una festassa en el vaixell d'aquestes úniques i irrepetibles. Aneu a la nit a tope i el dia següent ja veurem què passa, o escolta'm, com demà s'ha de visitar aquesta ciutat i és important per nosaltres, anem a dormir d'hora i el dia següent volem estar desperts. Lo que ens passaria és lo que ens ha passat moltes vegades, que sense estar en el Titanic, que ens fem, acordem de fer-nos una o dos, perquè els endemà volem alçar-nos matí i estar frescos, i, bueno, pues mos en faríem més de dos i més de tres, i els endemà, pues, faríem el que podríem. Però faríem les dues coses. Faríem les dues coses. Ho acabaríem fent, però de manera lamentable. De manera lamentable. Una mica per aquí també, relació a festes, és us ve el capità i molt amablement us convida a una festa que té ell selecta amb tot de gent important, amb whisky del bo, amb caviar i superbo de menjar, o també us ve la tripulació i us diu, escolta, tenim aquí una festa amb cervesa, una mica calenta, però està molt bé, amb música festiva i això. Cap on aneu? És evident. Va, queda bé. No és perquè, no és per quedar bé, realment el que faríem és intentar agafar tot el càtering de la festa del capità i portar-la a la classe obrera treballadora, que és el que estem allí, que crec que es mereixem aquest caviar que igual no hem tastat mai, sí. I l'última, esteu al Titanic, us estampeu contra l'iceberg, comença a caure el vaixell, seguiu tocant com si aquí no hagués passat res, fins que, perquè la música és el més important i tot i que ens estiguem enfonsant, s'ha de seguir tocant, o
a punyetassos per sortir dels primers, que aquí hem de salvar el cul. Després d'haver fet una cançó que parles d'això, la música no para fins que la nit no s'acabe. I a més, tornant a Mediterrània, que si la neu s'enfonsa, jo em quedo així al teu costat, i la música segurament, i aquest fade-out del que parlem, que sigui un fade-out i que la música vagi acabant a poc, perquè tampoc tenim moltes esperances de sobreviure enmig de l'Atlàntic en una temperatura prou baixa. Així que a tocar, a disfrutar i... si és l'última, que siga. I si no, doncs ens enganxarem a una fusta, com el DiCaprio. Tampoc li va anar molt bé, no? Exacte. Ara que penso. Doncs gràcies i que tant de bo que si mai us toqui el Titanic, que no acabi d'aquesta forma. Sinó no, que, no, aixes coses ja no passen. Preferim que rondeu per aquí a Catalunya, per País Valencià, i que ens seguiu fent aquestes cançons com aquest Fotosíntesi. Moltes gràcies. Adéu, família. Adéu. Els 40.